La col·laboració amb l'àmbit empresarial, com a agent social, és vital per tal d'impulsar i donar suport a iniciatives de protecció de l'entorn natural, al mateix temps que es fomenta el treball en equip des d'un vessant participatiu i d'esbarjo. Ens hem estructurat d'una manera diferent, no? Enfocant-nos també no només a un voluntariat que pugui ser persones, escoles, sinó també anant a buscar altres sectors com poden ser les empreses. És un camí nou que, per tant, s'ha d'anar treballant a poc i s'ha d'anar establint aquestes relacions de confiança per poder arribar a fer col·laboracions o aliances més importants. És una manera també de diversificar i també d'arribar a molta més gent i també d'aconseguir més recursos que al final són indispensables per fer funcionar el projecte. Penso que l'empresa és l'element clau per a la conservació del territori. Les empreses, juntament amb associacions. Penso que no és l'element clau amb la conservació del territori, és l'administració. Penso que les empreses són aquells que realment xafen el territori i són els que tenen de donar-se compte que protegint aquest territori està allargant la vida de la seva empresa. I vaig trobar el projecte Rius, que va ser trobar una mitja taronja, perquè tenim el riu aquí a tocar de la fàbrica. Nosaltres ja de sempre, diguéssim, l'empresa Gates ha tingut molta cura del medi ambient en tots els aspectes i llavors, diguéssim, va ser una oportunitat que, diguéssim, des de recursos humans es va començar a parlar del tema, ja si ens volíem cuidar d'un tramo de riu per tal de fer inspeccions i llavors es va anar movent dintre l'empresa i va haver tota una colla que ens vam animar de fer aquestes inspeccions. Hi ha gent de producció, hi ha un operari de manteniment, hi ha gent del departament de logística, hi ha gent de recursos humans, hi ha gent de medi ambient i de seguretat, hi ha la secretària de direcció. Està ben vist i valorat, vull dir, encara que no tothom hi participi, la gent, això ajuda que se'n sentin orgullosos de treballar en una empresa que té en compte aspectes com aquest, perquè això és tenir en compte aspectes de futur també, a més, de futur de l'empresa i de l'entorn on vius, en el fons. Tot el recolzament que sempre també ens ha donat el projecte Rius ens ha ajudat a anar seguint, diguéssim, tots els materials que ens proporcionen, diguéssim, en el moment adient, també és una ajuda. Quan venim a fer la inspecció sempre està tot a punt. Tenim les pastilletes, tenim les instruccions, les fitxes tècniques, tot està a punt perquè no et falti res. Llavors és molt fàcil, ens ho posen molt fàcil. Això estava enfocat amb els treballadors, però en algun cop ens han acompanyat, diguéssim, familiars de les persones, dels treballadors que també han vingut. Hi ha molta gent que té fills, llavors que n'aprenen i és una cosa que pots ensenyar amb els nens, és agradable, I no va un dia al riu i saps alguna coseta, pots explicar alguna cosa i els pots començar també a conscienciar una mica. A més, dona un exemple amb els altres, de responsabilitat social. Que és un moment divertit, la veritat. Trepitges aigua, fas coses que habitualment no fas, mires al cabdal del riu, les velocitats, això dels pH, això ho fas quan ets petit a l'escola, però després ja t'oblides i són coses, recordes i és maco.